Això forma part, evidentment, d'una aposta estratègica. Estem pensant en un sector que és estratègic ja per la ciutat de Barcelona, però que ha de ser estratègic de cara al futur, no? D'un sector que ens ajudarà a construir l'economia del futur, l'economia que Barcelona necessita per la propera dècada. I, per tant, el que fem avui, que és això, no? Impulsar el primer gran espai municipal especialitzat en alta tecnologia, això vol dir, no? Com s'ha dit aquí, robòtica, intel·ligència artificial, internet de les coses, és a dir, el que marcarà doncs, l'economia del futur. Aquest projecte que posem en marxa avui és un projecte emblemàtic del model de ciutat que volem per la propera dècada. Un projecte emblemàtic on Barcelona es consolidi com un gran hub tecnològic, com un gran hub tecnològic que impulsi un ecosistema plural, el més plural possible, perquè creiem que la pluralitat en matèria econòmica és important. Això contribueix, no, a la innovació, contribueix a la creativitat i, per tant, és una de les coses que hem d'estimular i alhora ha de servir també, com deia abans, per afrontar un gran repte que tenen les societats contemporànies, que és la inclusió digital, no? Estimular el talent digital, però garantir alhora la inclusió digital.